Rescat Films de Lloret de Mar i La Selva TV presenten Lloret Vintage. El Mercat Municipal de Lloret de Mar és un mercat permanent on es poden trobar diàriament aliments frescos i on també s'ofereixen altres serveis. El mercat es va inaugurar el 1984. Abans d'estar ubicat al carrer Sénia del Rebic, es trobava a l'antiga plaça de la Magnòlia, actualment anomenada plaça dels Germans Maristes. L'any 2014 es va celebrar el 30è aniversari del Mercat Municipal. La festa va comptar amb una performance amb els actors lloretencs José García, Pauco Moreno i Albert Montaner. Es va organitzar un petit aperitiu al que hi van assistir la segona tinenta d'alcalde Esther Oliver i el regidor Jordi Orovich, que va aprofitar l'acte per parlar de les reformes que es farien en l'equipament. Jo crec que estem aquí per celebrar els 30 anys del mercat, que és molt important. Tu no els tens 30 anys, en tens menys, no? No, jo en tinc menys. Doncs 30 anys són molt importants, però jo crec que és molt important celebrar aquests 30 anys, que sabeu que estem a punt d'acabar un cicle, perquè com tota la vida tot canvia. Aquest edifici doncs, probablement no respon a allò que hauria de ser el mercat a dia d'avui, i el que hem de fer avui és celebrar que fem aquests 30 anys i també hem de celebrar, jo crec, que entre tots plegats hi ha una il·lusió demostrada per part dels paradistes, hi ha una il·lusió també demostrada en aquest cas per la seva presidenta, que és la Concepció, Tu ets la princesa, no és la presidenta. I llavors, bé, que entre tots plegats hem de treballar per seguir tirant endavant i amb nous projectes, no? Jo el que us vull traslladar és que arrel de les peticions que hi ha hagut al mercat, des del govern municipal a dia d'avui, em consta també que diferents portaveus dels diferents grups municipals ens estimem al mercat, tenim la idea de seguir-hi comptant i que entenem que hem de dur a terme un esforç important per mirar d'adequar el mercat a les necessitats actuals, no? Des de l'Ajuntament es va fer entrega d'una placa commemorativa dels 30 anys a la presidenta del mercat, Concepció Pell. Sí, em penso que el mercat s'ha de renovar i que ha de complir una funció a part de venda, a part d'això, que té que complir una funció social i turística, que és el que toca en aquest poble, que per això és un poble turístic. Espero que entre tots ho puguem aconseguir. En primer lloc, disculpar l'assistència del senyor alcalde i en nom seu el que voldríem fer és donar a la Conxita, en nom de tot l'Ajuntament, i per tant que ella ho faci arribar com a presidenta a tots els paradistes del mercat, aquesta placa de reconeixement d'aquests 30 anys del mercat municipal. 30 anys que esperem que siguin molts més, amb totes aquestes reformes que hem anat parlant, que entre tots, penso jo, hem d'aconseguir. Per tant, moltes gràcies i moltes felicitats. Entre els presents a la festa hi havia regidors a l'oposició i l'exregidor del mercat, Santiago Ontañón, que va ser qui va inaugurar-lo ara fa 30 anys. 1, 2 i 3! Viva el mercat municipal! Un aplauso. Gràcies. Ara, el 2026, després de 42 anys, el Mercat Municipal de Lloret de Mar viurà una nova etapa que desvetlla la regidora actual i tercera tinent d'alcalde, Cristina Aymeric. I ara què? Doncs ara estem al que serà el nou mercat de Lloret de Mar. Aquest mercat ha estat financiat per un Next Generation. A dintre trobarem un supermercat de 400 metres quadrats aproximadament que el gestionaré amb Meller Origen. A més, hi haurà 12 parades a la part interior, una zona de sitting i com a novetat en aquest mercat tindrem una aula gastronòmica que hi passarà de tot. Les jornades de l'arròs, hi haurà presentacions i tallers de cuina, tallers per tota la família. Un mercat
que dinamitzarà tota aquesta zona, tot aquest nucli antic. A més, hem renovat tot el carrer, la placeta, l'entrada al mercat i també tindrem el pàrquing, que també s'ha renovat tot sencer, amb 55 places de pàrquing. Tot un mercat preparat perquè tingui vida durant tot l'any i esperem que sigui tot un èxit per tota la gent de Lloret i, a més, per tota la gent que ens visita, que passin per aquest nou mercat. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet.